aquest fenomen que s'està produint inicia una nova etapa, sigui la que sigui, tingui el resultat que tingui, però que evidentment serà diferent de la que hem viscut fins ara. Analitzar totes aquestes qüestions críticament, rigorosament, científicament, és l'objectiu d'aquest simposi que avui comencem. La idea nostra és poder fer les gravacions de les conferències, fer-ne una transcripció, lliurar-ho naturalment als autors perquè ho revisin a fons, i en forma de llibre d'assaig, no en aquesta ocasió sota un model més erudit, doncs poder-ho oferir en els propers mesos com a una obra de reflexió col·lectiva sobre infinitat de temes que tracta el simposi. Hem procurat inscriure-ho tot, quan amb en Lluís Duran, quan amb la Mercè Morales estàvem confeccionant el programa, doncs ens hem trobat amb serioses dificultats perquè volíem parlar de moltes coses molt aprofundidament i disposàvem de 2 dies i mig, que és una durada raonable, doncs, per estar reunits un col·lectiu que reflexiona sobre aquestes qüestions. I en alguns casos, no us estranyeu que algun tema no hi figuri explícitament en el programa, però sí que hem demanat en els ponents respectius que ho subsumissin, que ho assumissin en un epígraf més ampli per tal de, fins allà on sigui possible, parlar i reflexionar i fer balanç sobre tot allò que ha estat la realitat política, cultural, social, el paper de la dona emergent en aquests 40 anys dels quals volem fer l'anàlisi. A mi, com a responsable de les institucions convocants, només em resta, i ho dic molt sincerament, agrair a tots els ponents que hàgiu acceptat de fer les ponències respectives. Jo conec pràcticament a tothom, sóc amic de molts d'ells, conec la seva trajectòria, sé que estan molt ocupats amb infinitat de compromisos acadèmics, editorials, de realització d'obra pròpia, i per tant el meu agraïment per a tots ells ha de ser molt més sincer i molt més intens. I també no sé com dir-ho, no? Perquè jo no puc dir al president de l'Institut d'Estudis Catalans que li agraeixo l'acollida, perquè no és així. Jo sóc a casa meva i per tant, doncs, en fi, estic content d'estar aquí. En tot cas, sí que, president, gràcies per la sensibilitat que sempre has tingut per les coses del centre i de la història contemporània i de la societat. Bé, sense més preàmbuls, jo cedeixo la paraula al president de l'Institut d'Estudis Catalans perquè clogui aquesta primera sessió de presentació del simposi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaume. Benvinguts a l'Institut. Tu ho has dit, aquesta és la casa de la teva societat filial i darrerament no és aquesta la primera reunió que conjuntament el centre i la societat feu sobre temes històrics que tenen un abast més enllà de la història, molts d'ells. Jo poso com a exemple aquesta col·laboració, que no és d'ara, que ja ve de lluny, entre una entitat dependent de la Generalitat i una societat filial de l'Institut, que és modèlica i que espero que durant molts anys, amb els temes que siguin, podrà seguir. Sobretot perquè hi ha un aspecte que també m'interessa destacar. Algunes d'aquestes jornades, reunions, congressos acaben amb, tu ho deies, amb llibres saberuts, erudits, però altres, com es preveu amb aquest d'aquí, acabaran amb llibres a l'abast de molta gent, i convé que tot allò que es fa des del punt de vista de la ciència, de la història i d'altres camps que conrea l'Institut
arribi no només als experts d'aquell camp, sinó que arribi a la població en general. De manera que aquest és un altre aspecte que m'agradaria destacar. 40 anys són molts anys, són pocs anys, per historiador suposo que són pocs. Són mitja vida, una mica més de mitja vida pels homes d'aquest país, una mica menys de mitja vida per les dones d'aquest país. I tots recordem, ja sabeu, no?, que les dones tenen una possibilitat de viure 7, 8, no sé quants anys més que els homes, la qual cosa vol dir, a part d'un aspecte biològic, segurament és que les tractem molt bé i per tant per això viuen més, no? Tots recordem segurament aquell dia de fa 40 anys en què va morir el dictador. Jo estic segur, no sé si hi ha dades econòmiques aquí, però estic segur que els boicots que el cava català va rebre per motius diferents en més d'una vegada des de fa 40 anys i potser abans i tot fins aquí van estar més que compensats per la venda i pel consum de cava d'aquell dia i dels dies següents, no? De manera que això, bé, ho dic una mica en broma, però entenc que és una bona indicació de fins a quin punt s'esperava amb ganes que el dictador fes la fi, i que va trigar prou, d'altra banda. Què ha passat amb aquests 40 anys? Ens ho direu en molts camps i també ja ho he dit en sobre què és, però jo crec que val la pena insistir-hi. Ens ho direu persones que coneixeu molt bé els vostres àmbits, de manera que veient la llista dels qui participeu jo crec que serà un exercici interessant no només de sentir sinó després de llegir quan el llibre estigui llest. Jo agafaria una part del títol de la lliçó inaugural que ens farà després en Boja Riquer, perquè és una mica la sensació que jo tinc de l'evolució de moltes coses, no de totes per sort, de moltes coses que podríem dir tenen a veure amb el que és el nucli de la societat catalana. I és literalment la construcció i la frenada darrerament. En canvi, no ha estat així per molts aspectes que podríem dir que són més universals, no? L'accés a la cultura, la revolució tecnològica, tot això amb un petit decalatge, cada vegada més petit, seguim l'evolució que ha fet el món. En canvi, potser perquè veníem d'una situació molt fumuda, la dictadura, aquella força que hi havia al començament sembla que, excepte potser en els darrers anys, s'ha esmorteït, no? Això ens ho acabareu de dir. Potser una manera d'acabar-ho de veure, deixant de banda el procés, diguem el procés sense anar més enllà, potser una manera de veure fins a quin punt la societat catalana en aquests 40 anys ha fet el camí que havia de fer, o l'ha fet més ràpidament, o com jo suggeria ara, potser l'ha fet més lentament en els darrers anys, seria comparar-ho amb el que ha passat en aquests 40 anys darrers amb altres països del nostre entorn, sobretot del Sénia cap amunt, no del Sénia cap avall, que ja sabem què ha passat i que no seria un bon punt de comparació. I l'altre aspecte que també entenc que és important i que tots hi tenim posades moltes esperances és amb aquesta acceleració recent, no només des del punt de vista polític, sinó amb altres aspectes. Com que veig que la primera, després de la conferència inaugural, la primera lliçó té a veure sobre el medi ambient i l'organització del territori, aquest és un exemple que conec més o menys bé i que per mi, ja veurem què passa a partir de l'últim canvi de conselleria i de conseller, no? Però és un exemple paradigmàtic i trist, us ho dic com a ecòleg, de que l'empenta que hi ha hagut, que hi havia, doncs, si no fa 40 anys, fa 30 anys, quan el país es podia governar per ell mateix en una certa mesura, s'ha anat esmorteint darrerament, de manera que els anys 80 érem l'exemple a seguir no només per la resta d'Espanya sinó inclús per França en alguns aspectes, i ara estem a la cua de tot el que té a veure amb protecció d'espais, amb lleis que es facin complir sobre medi ambient en general, no? I això és
prou trist i espero que no sigui, vaja, m'agradaria que fos l'únic cas, en altres àmbits ho diran els experts, no? Però em penso que seria un bon exemple d'aquesta arrencada forta i després una caiguda, doncs, que la crisi té molt a veure segurament, però no tot s'explica per la crisi econòmica. Molt bé, no vull allargar-me més. Tot just felicitar de nou el Centre d'Història Contemporània i a la societat, animar-los a que segueixin fent activitats conjuntes d'aquest tipus i esperar que jo intentaré treure el nas en algunes de les vostres sessions, em serà fàcil aquesta tarda, no tant aquest matí, i aviam què em puc treure de tot això que pel programa que veig es demostra molt, molt interessant. Moltes gràcies i bona feina. Endavant. Bon dia, moltes gràcies per la vostra assistència amb aquest simposi a 40 anys de la mort de Franco, 1975-2015. Com s'ha dit abans, és un simposi en el qual s'ha intentat tocar tots els temes que creiem des de la sanitat fins al medi ambient que han anat construint aquesta Catalunya des de l'any 1975 fins als nostres dies. Què hem fet, on som, cap a on anem? Aquesta és la reflexió que intentarem fer al llarg d'aquests dos dies i mig i que més tard, com ha dit el professor Sobrequés, el senyor Sobrequés, es traslladarà amb un llibre d'assaig. És un congrés interdisciplinari, com podeu veure, també per una raó. Quan hem buscat historiadors que haguessin estudiat o treballat, investigat temes de l'època democràtica, ens hem trobat en que encara manca un impuls d'aquests estudis. És cert que fa només 40 anys, però també és cert que en els estudis sobre franquisme ja van començar de manera molt immediata la mort de Franco. Per tant, també creiem que aquest simposi ha de ser una pedra més, que no serà la primera, però sí en l'avenç dels estudis que ja des del món historiogràfic s'han de fer sobre l'època democràtica amb la rigorositat i la metodologia pròpies de la disciplina. La lliçó inaugural, tenim el plaer de comptar amb el professor Borja de Riquer, la construcció i la frenada del procés autonòmic. El professor Borja de Riquer és catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona, és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona des de l'any 1969. Les seves principals línies d'investigació han estat catalanisme, restauració i el franquisme. La seva tesi doctoral ja era sobre la lliga regionalista, la burgesia catalana i el nacionalisme. És autor de moltíssimes obres, amb Joan Culla, del franquisme a la transició democràtica, 1939-1988, del setè volum de la història de Catalunya dirigida per Pierre Vilar, així també com d'un epistolari molt interessant, l'epistolari polític de Manuel Duran i Bas. Ha dirigit l'obra, una obra fonamental de la història de la Diputació de Barcelona, i també ha estat autor d'un llibre que en l'últim Cambó,
que va ser una obra, a més, que va tenir un gran èxit, d'aquelles obres que els historiadors van arribar a lo que no eren pròpiament historiadors, sinó un públic molt més ampli i que és el que pretenem moltes vegades. No? Les seves investigacions sobre el líder de la Lliga van continuar amb un altre llibre, Francesc Cambó, Entre la monarquia i la república, i darrerament amb Alfons XIII i Cambó, La monarquia i el catalanisme polític. Sense més dilació, professor Borja de Riquer, si vol comencem la lliçó inaugural, té 40 minuts, jo el prego que sigui que s'adapti al temps perquè anem una mica densos de ponències. Moltes gràcies. Moltes gràcies, ho intentaré. En primer lloc, agraeixo al Centre d'Història Contemporània de Catalunya, a la Societat Catalana d'Estudis Històrics i a l'amic Jaume Sobrequés convidar-me a participar en aquest col·loqui i en aquesta sessió inaugural sobre construcció i frenada del procés autonòmic. Jo faré una reflexió en general sobre què ha passat aquests anys, diguem-ne, el model que tenim i el perquè de la seva crisi, i evidentment aterraré molt en l'actualitat, plantejat des de la perspectiva de l'historiador, doncs, paradoxes, contradiccions i aspectes que penso que és important que el debat, no solament dels especialistes, sinó els ciutadans, tinguin en compte. Parteixo d'una reflexió coneguda. El catalanisme polític, de forma molt majoritària, fins fa molt poc temps, bàsicament tenia tres objectius. Per una banda, el reconeixement de la realitat nacional catalana. En segon lloc, assolir unes formes d'autogovern, que podien ser més àmplies, però autogovern català, i en tercer lloc, una voluntat d'intervenció en la política espanyola, transformar Espanya tant en el terreny econòmic com d'estructures polítiques, com els aspectes ideològics i culturals, i que hi hagués una acceptació dins d'aquest concepte d'Espanya d'una pluralitat d'identitats. Aquest ha estat, d'alguna manera, el programa majoritari del catalanisme durant un segle, fins fa molt poc. Penso que aquests 40, sobretot els últims 20 anys, és el que han portat a la fallida d'aquest projecte. I és el que caldria veure per aquí. Fins i tot, si repassem a la final del franquisme el programa de l'Assemblea de Catalunya, a grans trets apareixia això. Evidentment, dret d'autodeterminació, però la majoria de les forces polítiques plantejaven una perspectiva hispànica. Fos federal, confederal, autonòmica o tractament bilateral. Però no apareixia pràcticament, més que en sectors molt minoritaris, la possibilitat d'una separació de Catalunya. Com hem arribat, on hem arribat? És evident que si analitzem seriosament la transició en els seus primers moments, el que podíem dir la independència de Catalunya era no solament minoritària, sinó absolutament inviable. És una transició condicionada pels poders fàctics del franquisme, que eren molt poderosos i que van marcar notablement aquest procés en els moments inicials, com queda molt clarament en la Constitució espanyola, i per tant era d'un total irrealisme plantejar llavors el que podíem dir una batalla per la independència. Per altra banda, també hi havia la convicció de que bona part de la societat catalana no estava per la independència llavors. Per tant, hauria tingut, en el cas de que s'hagués tirat endavant, diguem-ne, un suport molt reduït. Tots sabem que la transició és el resultat d'una sèrie de febleses i forces per part dels dos grans bandos, podríem dir els reformistes franquistes, que tenien el poder però no tenien legitimitat democràtica, i les forces antifranquistes que tenien aquesta legitimitat democràtica però no tenien força, no tenien poder. I en aquest equilibri es va arribar a una situació en la que calia configurar un sistema amb uns paràmetres bàsicament democràtics però amb uns condicionants molt clars. Des del primer moment va quedar clar que els poders fàctics del franquisme que tenien el poder van plantejar tres qüestions no negociables. La primera era la monarquia. No es podia fer cap plebiscit
sobre el tipus de règim. S'havia d'acceptar la monarquia heredada del règim franquista. La segona qüestió innegociable era que no hi hauria cap procés de demanda de responsabilitats polítiques perquè el que s'havia fet des de l'any 36 per part de militars, policies i funcionaris. No solament això, sinó al contrari. La llei d'amnistia d'octubre del 77 va resultar una llei d'autoamnistia dels processables, per entendre's. La tercera qüestió innegociable era la sobirania única espanyola. De cap manera es podia plantejar la possibilitat de l'exercici d'autodeterminació que implicaria una certa consideració de sobirania catalana, basca o gallega, sinó aquí hi havia una nació única que era Espanya. Quan en el debat constitucional es va aconseguir introduir aquell terme ambigu de nacionalidades sense concretar què volia dir ni quines eren, que no deixa de ser curiós que es parli, no se sap quines són les nacionalitats, es va imposar clarament pels poders fàctics, en aquest cas per la JUGEM, per la Junta de Jefes de l'Estado Mayor, aquella definició que Espanya és pàtria comuna indivisible de tots els espanyols e indissoluble, perquè quedi clar. Clar, aquests són uns condicionaments que han resultat, podríem dir, de la correlació de forces d'aquell moment, 77-78, que han durat doncs, pràcticament 35 anys. En aquest context es va fer un pacte una mica confús, perquè era de com interpretar la Constitució i quin caràcter se li donava a aquest estat de les autonomies obligatòries e iguals. Per part del que podíem dir les forces democràtiques, no solament les catalanes, sinó també els sectors bascos, etc., es veia que aquella Constitució, si bé naixia hipotecada, era un punt de partida millorable, transformable. Per part del que podíem dir els sectors més conservadors, els sectors exfranquistes, la Constitució era el punt d'arribada màxim i tancat. I penso que aquí és on hi ha vingut el gran debat. La Constitució tenia moltes ambigüitats i podia permetre interpretacions de diferents menes. Fins i tot es podia plantejar que de forma progressiva, amb reformes petites, reconegués la pluralitat nacional i possibilités quotes de poder autonòmic diferenciats. Això ho permetia. Per això el que podíem dir el pacte constitucional en el cas català va significar el que podíem dir una tercera via entre dos extrems. Podíem dir els catalans renunciaven al dret d'autodeterminació, però les forces polítiques espanyoles renunciaven a reconstruir un sistema centralista, uniformista i basat en un nacionalisme espanyol excloent. I per tant es buscava una tercera via intermitja en el que aquest estat de les autonomies podia permetre amb el temps una evolució fins i tot amb aspectes federalitzants i podia permetre uns certs reconeixements de les diferents realitats nacionals existents. Això és el que va portar, podríem dir per pragmatisme, a la majoria de les forces polítiques catalanes a participar i acceptar la Constitució del 78 i després elaborar l'Estatut del 79, sotmès, evidentment, a aquesta legalitat de la Constitució. Durant molt de temps, els primers objectius eren veure què donava de marge la via estatutària. Omplenar, diguem-ne, l'Estatut de competències i exercir el màxim de poders. I, al mateix temps, considerant que per part dels governs espanyols podia haver una interpretació generosa de la Constitució que pogués avançar cap a quotes de més reconeixement nacional, de competències, de finançament, és a dir, que aquestes eren temàtiques obertes i, per tant, perfectibles. La realitat és que aquesta tercera via entre els
podríem dir, el centralisme i l'autodeterminació ha esdevingut un carreró sense sortida. No s'ha produït aquesta evolució transformadora cap a més quotes d'autogovern, sinó al contrari. Els darrers anys el que s'ha presenciat és una involució centralitzadora, unitarista i basada també en l'element de clara negativa al reconeixement de la realitat nacional catalana. Hi havia un primer precedent que podia haver-nos situat en què això podia així. El fet de que l'estat de les autonomies, tal com es va plantejar de forma ambigua a la Constitució, però com es va desenvolupar, va convertir un sistema generalitzat, és a dir, obligatori. Espanya es composava, tots els territoris havien de ser necessàriament comunitats autonòmiques, tinguessin tradició o no. I segon lloc, aquesta generalització implicava uns marges de diferència molt reduïts i per tant pràcticament es podien dir que les diferències, fins i tot en les famoses diferents vies, a l'hora de les competències i del finançament, llevat del cas basc i navarrès, eren absolutament iguals. Què s'ha produït els darrers 20 anys? Jo penso que hi ha hagut, per una banda, una devaluació de l'autonomisme, una tendència a recentralització, a polítiques unitaristes i de voluntat d'espanyolització. És evident que els primers símptomes ja els podríem haver trobat en la LOAPA de l'any 82-83, que el Tribunal Constitucional de llavors es va carregar en bona part, no del tot. El que és evident és que durant 25 anys pràcticament a Catalunya ningú va qüestionar seriosament la Constitució i l'Estatut dient que eren textos inservibles. Ni tampoc es va donar una batalla sobiranista als anys 80 i 90. Evidentment que hi havia protestes i malestar davant de l'incompliment de la mateixa legalitat per part dels molts governs de Madrid, la laminació de les competències, els constants conflictes que acaben sempre entre la Generalitat i el govern en el Tribunal Constitucional, l'ofec de finançament. Això ja va ser una realitat des de mitjans dels 80 que s'ha anat incrementant. Per què això? Per què aquesta batalla? Jo crec que hem d'anar també a analitzar la perspectiva de les forces polítiques espanyoles. Les forces polítiques espanyoles, bàsicament les majoritàries, el PSOE i les diferents formacions de dretes, primer UCD, després Aliança Popular i després el Partit Popular, és evident que per una banda s'han aprofitat del nou esquema autonòmic per constituir petits poders regionals dins del mateix partit, és a dir, els famosos barons territorials, però també que tenien sobretot la idea de que calia mantenir la força i les competències del govern central. En el PSOE, que va governar, com saben, doncs fins a l'any 86, del 82 al 96, perdó, jo diria que es van configurant progressivament dues corrents. Un corrent polític ideològic que podíem qualificar de neoregionalista, que són els sectors autonomistes, que desitgen que els poders autonòmics tinguin el màxim de competències. I un sector que podíem qualificar de jacobí, que considera el contrari, que hi ha hagut massa descentralització i que cal posar èmfasi en el discurs famós de nació de ciutadans tots iguals, la igualtat territorial i sobretot en la idea de la nació única. En aquesta tessitura, el Partit dels Socialistes Catalans, el PSC, quedava mal col·locat perquè era autonomista d'un territori històric que volia anar molt més enllà, que fins i tot hi havia sectors dins del PSC que volien el reconeixement de Catalunya com a nació i fins i tot la idea de que aquesta, de que Espanya era una nació de nacions i que caldria avançar en el reconeixement nacional i de competències,
però estava clarament en minoria dins del PSOE. Curiosament, era només el PSC, perquè el Partit Socialista d'Euskadi sempre es va mostrar notablement espanyolista. I llevat del tema del concierto econòmic, la resta sempre ha estat figurant en els sectors, jo diria, més jacobins. Aquests neoregionalistes i jacobins del PSOE sempre han vist el nacionalisme català i el nacionalisme basc com un perillós enemic, que cercava un tracte particular i que això calia evitar-ho. Els líders regionals, per la seva banda, també han vist en Catalunya i en el País Basc un perillós rival que volia més competències que ells i, per tant, sempre han defensat la necessitat d'un autonomisme igual, tenir sempre les mateixes competències que poguessin aconseguir els catalans i els bascos. No volien ser, de cap manera, unes autonomies de segona. Pel que fa a les forces de la dreta, Aliança Popular i el PP, hi ha hagut una evolució similar sense que tingui tanta força com en el PSOE el que podien dir els sectors neoregionalistes. Sobretot en l'etapa Aznar, a partir de ja la dècada dels 90, quan Aznar arriba a la direcció del Partit Popular, hi ha hagut, primer, una gran concentració de poders en l'aparell del partit. Fixin que, per exemple, el Partit Popular no té partits autonòmics. Tot depèn de Madrid, així com el PSC i el Partit Socialista Gallec, el Partit Socialista tenen els seus congressos, les seves estructures, en el Partit Popular. Això del Partit Popular de Catalunya és una ficció. La direcció l'anomena al carrer Gènova i sempre l'ha anomenat, i els ha cessat i els ha anomenat sempre la direcció de Madrid. I això a Catalunya i a tot arreu. Per tant, és un partit amb molta més tradició centralista, en el qual, evidentment, que també hi ha alguns barons, però no tenen el pes substancial que poden tenir, per exemple, en el Partit Socialista. Són barons més dòcils i més controlables. Aznar, des que va pujar al poder el 96, va imposar progressivament, sobretot en el mandat que tenia majoria absoluta, 2000-2004, una política, jo diria, neocentralista, que malgrat algunes resistències internes va acabar imposant-se en la voluntat de recuperar atribucions pel govern central i amb l'obsessió espanyolitzadora. I això ha estat ampliat, jo diria, amb Rajoy, amb menys discurs però amb més pràctica, com es veu molt clarament amb el seu suport total a les polítiques espanyolitzadores, per exemple, que han fet alguns barons del Partit Popular en certes autonomies. Si repassen la política espanyolitzadora a Galícia, al País Valencià o a les Illes Balears els últims 8 anys, poden veure perfectament com tot això responia a una indicació unitària que venia del carrer Gènova. El PSOE i el PP han actuat conjuntament amb poques diferències quan han cregut que hi havia problemes en què el seu esquema d'estat d'autonomies controlat des de Madrid podia perillar. No solament fou el pacte de la LOAPA. Jo els recordaria, per exemple, que l'any 98, durant el primer govern Aznar, va haver una famosa declaració de Barcelona signada per Convergència, el Partit Nacionalista Basc i el Bloc Nacionalista Gallec. Aquella declaració simplement plantejava que dins de la Constitució espanyola es podia avançar molt més cap al reconeixement de les identitats, que això era unes realitats nacionals dins de l'Estat, i que dins de la Constitució el País Basc, Galícia i Catalunya podien aconseguir més competències, fins i tot competències exclusives, sense la necessitat de vulnerar la Constitució. Per tant, un plantejament clarament dins de la legalitat. Això fou refusat totalment, no solament pel govern Aznar, sinó que va provocar una reacció dels barons del PSOE, i va haver la famosa declaració de Mérida, signada pels presidents d'Andalusia, Extremadura i Castilla-La Mancha,
i redactada pel senyor Rodríguez Ibarra, en el que deia molt clarament, primer, que Espanya era una nació única, que no hi havia altres realitats nacionals més que l'espanyola i que la Constitució era intocable. Per tant, el que podien dir, aquests poders regionals del PSOE reaccionaven davant qualsevol tractament de ells deien, de privilegi o tracte desigual respecte a unes autonomies i les altres. És evident que en el PSOE hi ha hagut moltes més tensions internes que no pas en el món, diguem-ne, del PP. Per exemple, les tensions entre jacobins i els barons i el PSC doncs van portar la famosa declaració de Santillana de l'any 2003 i després, finalment, ja fa molt poc, fa dos anys, a la famosa declaració de Granada del 6 de juliol de 2013. Si vostès analitzen aquest text, veuran que si bé proposa una reforma de la Constitució espanyola, navega dins d'un federalisme absolutament imprecís en el que falta l'element substancial de tot pacte federal. Un pacte federal es basa en un pacte entre lliures e iguals, però lliures. Per tant, has de tenir llibertat per pactar o no pactar. Si no ets lliure, si el pacte ja és obligatori, desapareix l'essència fonamental del federalisme. I encara més, en aquesta declaració de Granada es parla d'un pacte fiscal solidari que implica doncs, mantenir el drenatge de recursos de les comunitats que tenen més recaptació respecte de les altres. A Catalunya la cosa va canviar notablement a partir de 1904-1905 amb el projecte d'Estatut de Pasqual Maragall. Recordin que va ser això com a reacció a l'ofensiva espanyolista 2006. M'equivoco gairebé de mil·lenni. Aquella va ser una opció, jo diria, valenta del PSC i del tripartit en general de fer allò que CiU no havia fet en els 23 anys de l'època Pujol, que és fer un nou estatut. Per tant, forçar un nou text català per intentar fer amb ell la interpretació més generosa de la Constitució espanyola en un sentit federalitzant i plurinacional. Si recorden aquest text, encara en vigència, malgrat que hagi estat notablement mutilat, aquest volia ser un text de màxims. Assegurar suficiència financera, blindar les competències després de l'experiència de conflictes i reconeixement de la realitat nacional d'entrada en el mateix preàmbul. En definir Catalunya com a nació en aquest text, es volia forçar una declaració d'Espanya com realitat plurinacional. I, per tant, el fi, diguem-ne, del café per a todos, tots iguals. És important tenir present aquesta idea. La idea de Maragall, jo diria que és un text molt maragallià, era que Catalunya anava de nou a reformar Espanya per trobar-se més còmode. Vostès recordaran que el dia 30 de setembre de 2005, quan el Parlament català aprova l'Estatut, en el discurs de Pasqual Maragall hi ha una frase significativa al final, que diu: amb l'Estatut a la mà, ara anem a canviar Espanya. No anem a inventar una nova Catalunya, que és més vella que Espanya, sinó que anem a intentar inventar una nova Espanya. Aquest era un dels elements fonamentals, podríem dir, d'aquesta voluntat de, des de Catalunya, canviar Espanya perquè Catalunya se senti més còmoda dins d'Espanya. Per tant, aquest projecte pressuposava no solament reconeixement identitari, sinó també finançament més just, competències blindades i no interpretables per qualsevol moment, en qualsevol moment. Què va passar?
doncs aquest estatut es va trobar en enormes dificultats a Madrid. En primer lloc, perquè el PSOE de Zapatero no li va donar tot el suport, malgrat les promeses inicials. Tots recordaran que els jacobins encapçalats pel senyor Guerra li van passar el ribot a les Corts espanyoles, tant en el Congrés com al Senat. I per altra banda, el Partit Popular, que volia deteriorar el govern Zapatero, va agafar com a excusa l'Estatut català per llançar la gran campanya contra l'Estatut, una campanya anticatalana, no anticatalanista, anticatalana, de recollides de signatures contra l'Estatut. Hi ha fotos molt maques del Rajoy amb el senyor Piqué recollint signatures pels carrers de tota Espanya contra l'Estatut de Catalunya i en alguns llocs dient fins i tot contra Catalunya. Per tant, què vol dir això? Pues allò, la vella Espanya, que deia Maragall, pues no es volia deixar inventar i transformar. Es ratificava en aquella vella Espanya que no reconeixia Catalunya com a nació. La història ja és ben coneguda. Retallades al Congrés i al Senat, aprovació, malgrat tot i amb problemes, el referèndum català i després sorpresa amb la interpretació, podríem dir, fins i tot de l'estat de dret per part de forces polítiques espanyoles, perquè van convertir el Tribunal Constitucional en una tercera càmera. I això és una aberració jurídica. És a dir, un estatut aprovat per un Congrés i un Senat i rectificat pels ciutadans no pot ser esmenat per un tribunal abans d'haver-se aplicat, perquè converteix automàticament aquest tribunal en una tercera càmera legislativa, quan no és legislativa, sinó que és judicial. Aquesta aberració, i això no ho dic jo, això ho dic el senyor Javier Pérez Royo, aquesta aberració acceptada pel PSOE i pel PP, evidentment, va deixar en mans d'aquells magistrats a l'esmenar un text aprovat pel Congrés i pel Senat i refrendat pels catalans abans que entrés en vigència. La qual cosa era una irregularitat profunda de l'esperit de l'estat de dret. A sobre, un tribunal en el que dos terços dels seus membres ja havien caducat el seu mandat, un altre membre havia estat refusat d'una manera ignominiosa i en el qual el PSOE no va donar la batalla. El PSOE, que tenia gairebé la majoria, podria haver donat la batalla política com l'estava donant el PP en el Tribunal Constitucional i va deixar a la lliure voluntat dels magistrats, que després de 4 anys es van despenjar amb aquell tipus de text. La sentència del Constitucional de juny del 1910 jo crec que és el certificat de defunció del pacte constitucional de 1978. És a dir, implica la imposició d'una lectura restrictiva i centralitzadora de la Constitució, una interpretació espanyolista, nega la possibilitat d'una pluralitat identitària i a sobre és una sentència clarament esbiaixada i partidista, perquè resulta que aquest mateix tribunal textos que s'ha carregat per l'Estatut català els ha acceptat per l'Estatut valencià i l'andalús, amb la qual cosa es veu clarament l'esbiaix partidista d'aquest text. La societat catalana va viure els 4 anys que va estar deliberant el Constitucional en expectativa. Clar, des de 1906 fins a 1910, 4 anys discutint en teoria aquell text. I amb notable preocupació i neguit. Jo recordaria, per exemple, una cosa bastant significativa, una fita que no sempre tothom recorda. El 26 de novembre de 1909, un editorial conjunt de 12 diaris de Catalunya, tots els diaris de Catalunya,
un editorial titulat La dignitat de Catalunya, en què es feia un advertiment dient: senyors, aquí s'està jugant molt. La sentència d'aquest tribunal pot ser decisòria de l'actitud que emprenguin molts dels catalans. Si es retallen les demandes catalanes, vol dir que sancioneu un conflicte que segurament no s'aturarà. I és evident. Què ha passat des de llavors? No cal que ho recordi, perquè em sembla que ho coneixen vostès perfectament. Una reacció social espectacular. Primer es deia la Catalunya emprenyada, després es deia la Catalunya il·lusionada. Han canviat les regles del joc. Hi ha una malfiança absoluta respecte al sistema constitucional espanyol i, per tant, un moviment que va començar no solament en la manifestació contra la sentència del Tribunal Constitucional, sinó que n'ha seguit una al darrere de l'altra, amb la manifestació de l'11 de setembre del 12, Catalunya nou estat europeu, en la del 13, la Via Catalana, la del 14, la UBA de la B baixa de Barcelona, la Diagonal i la Gran Via. Amb tot això, aquesta mobilització de la societat civil amb entitats noves com l'Assemblea Nacional de Catalunya o el gran protagonisme d'Omnicultural, acompanyat també d'una via, podríem dir, governamental i parlamentària. Només cal veure també les votacions majoritàries del Parlament de Catalunya sobre la necessitat de negociar el pacte fiscal, primer, després plantejant allò iniciatives com la sol·licitud de delegació de competències referendàries per convocar consultes. Tres parlamentaris catalans van anar a Madrid, això també és refusat. La votació i aprovació d'una llei catalana i un decret de convocatòria de consultes anul·lades pel Tribunal Constitucional. És a dir, malgrat que fins i tot en certs moments dos terços dels parlamentaris catalans votaven aquest tipus de propostes. És a dir, no hi ha hagut cap mena de proposta alternativa per part dels governs espanyols a aquest tipus de demandes catalanes. D'aquesta manera ens vam trobar el 9 de novembre del 2014 amb aquella consulta que significa un escenari pràcticament inimaginable fa tan sols 4 o 6 anys. Una consulta convocada, podríem dir, en contra del govern i del Tribunal Constitucional espanyol, que mobilitza 2.400.000 catalans que de forma molt majoritària es declaren a favor del sí-sí, és a dir, estat sobirà dins d'un marc independent. Ens trobem, per tant, en una situació, jo diria, bastant sorprenent, jo diria inimaginable fa 6 anys. És a dir, si ens haguessin dit fins i tot l'any 10 on ens trobaríem ara, tothom diria que allò és un somni. La qual cosa no vol dir que la situació no sigui complicada. Jo acabaré la meva intervenció fent una sèrie de reflexions i plantejar problemes, no sé si es contempla un cert debat després, però com a mínim llançant preguntes. Per una banda, una primera afirmació. Sembla clar que l'actual sistema constitucional espanyol, el de la Constitució del 78, està obsolet i que no permet satisfer les demandes catalanes. Primera pregunta. Una hipotètica reforma de la Constitució espanyola podria contemplar o integrar una part substancial de les demandes catalanes? És a dir, en la hipòtesi d'un procés constituent espanyol, aquest acceptaria, per exemple, la sobirania catalana? Acceptaria el dret d'autodeterminació? És a dir, acceptaria un sistema que garantís el finançament propi català? Reconeixeria la realitat nacional catalana? Acceptaria un concert econòmic o una cosa similar? Jo penso que aquestes són les preguntes pertinents, perquè o contempla aquests aspectes
o si no, és, això no és reforma, és blanquejar el mateix edifici a brut i, per tant, no tracta dels temes substancials, els obvia. Per tant, el que podien dir la via espanyola, si se li pot dir això, o la tercera via, sembla que té un recorregut molt curt, molt petit. Segonament, anem a la via catalana. Primera reflexió. Encara que s'ha dit, cal repetir-ho. Ens trobem davant el repte històric més important del nostre país en segles. En segles. Jo diria que gairebé des de l'efímera República Catalana de 1640 no ens hem trobat en una conjuntura com aquesta. Per tant, és un trencament amb l'estat espanyol, amb tot l'estat espanyol, que no és només el govern Rajoy, ni tampoc el PP i el PSOE, és el conjunt del que significa l'estat espanyol. A la meva opinió, aquest procés serà bastant més llarg del que ens imaginem, molt complex i molt dur, perquè la resistència serà notable. I això exigirà molta força, molta unitat, molta voluntat i molta paciència. Molta paciència. No podem ser impacients. Això no és una batalla curta, és una batalla llarga. Agradi o no, però aquesta és la realitat. I caldran suports exteriors. I, a ser possible, alguna complicitat espanyola, que no aniria malament, però sobretot també suports i reconeixements exteriors. Segon punt de reflexió. La societat catalana es veu avui afectada per una triple crisi. La crisi, evidentment, diguem-ne, de l'encaix o el lloc de Catalunya, de la sobirania catalana, per entendre, però també la crisi de la necessitat de regenerar el sistema democràtic, que és poc funcional, desprestigiat, amb moltes pràctiques corruptives, com saben perfectament, i també la crisi econòmica que està provocant unes quotes de desigualtat social notable, com feia molts anys que no existien en el nostre país. Si bé el debat polític, l'opinió publicada i les mobilitzacions més notables han estat al voltant de la temàtica del sobiranisme o l'independentisme, això no treu que les altres existeixen. És a dir, el protagonisme el té la lluita per la independència o la sobirania, però les altres crisis existeixen i no es poden ocultar o convertir-les en secundàries. Això què vol dir? Això vol dir que en la nostra panoràmica política s'ha de saber combinar aquests factors. Tercera reflexió. Jo faria una mena de anàlisi sociològica de les mobilitzacions polítiques dels darrers 6 anys. No ho dic jo, ho han dit altres també. S'ha mobilitzat sobretot el que podien dir classes mitjanes i una part de les classes populars, sectors cultes, professionals, molt majoritàriament a la Catalunya de fora de l'àrea metropolitana de Barcelona. Allà és molt clarament molt majoritari. L'àrea metropolitana de Barcelona és una altra cosa. També és evident que el que podíem dir l'alta burgesia catalana, el món dels grans negocis, és reticent o clarament contrari a aquest procés. És el que ha intentat construir aquesta tercera via que no ha aparegut enlloc. En tercer lloc, les classes populars urbanes de l'àrea de Barcelona són les més afectades per la crisi econòmica, les que han patit més el procés de precarietat dels serveis públics i també, diguem-ne, del que podíem dir de desigualtat. Han utilitzat sobretot polítiques de resistència
més que d'ofensiva, de resistència, però la qual cosa tenen menys presència pública, però és una realitat que no es pot ignorar. En aquests sectors predominen els dubtes respecte al procés català. No vol dir que siguin hostils, però tampoc són entusiastes, sinó que s'ho miren des d'una perspectiva, jo diria, una mica diferent i més complexa. Quart punt de reflexió. Simplement jo estic plantejant coses, les respostes. Si vostès analitzen els resultats de les darreres eleccions municipals i els comparen amb el 9 de novembre, es trobaran amb qüestions com aquestes. A les eleccions municipals, els partits que explícitament estan per la independència de Catalunya han aconseguit 1.400.000 vots, fent suma global. Falten 500.000 per al 1.900.000 del sí-sí i encara podríem afegir 250.000 més dels que van posar el primer sí i el segon van posar o no van contestar. Per tant, hi ha 750.000 vots de sobiranistes que no tenen clara la independència, però que són sobiranistes, que és important no perdre'ls de vista i que no se'ls pot posar amb els unionistes, perquè no ho són. Següent reflexió. És encertat el 27 de setembre? La meva opinió és que aquest tipus d'elecció voluntat plebiscitària s'havia de fer o immediatament després del 9 de novembre o esperar a veure què passa en les eleccions espanyoles i presentar-se a les eleccions espanyoles, aquestes sí, en grans candidatures unitàries a Madrid. Ja ho he escrit, una mena de solidaritat catalana a Madrid, que és molt diferent que candidatures unitàries aquí. Les candidatures unitàries catalanes a Madrid no van a governar, van a presentar les demandes de Catalunya i, per tant, és molt més fàcil crear una candidatura unitària. A Catalunya les candidatures es presentin, hauran de gestionar la Generalitat, que vol dir el dia a dia. Llavors és bastant més difícil vestir aquesta unitat. De cara a Madrid jo crec que era més fàcil. Això possiblement ja no es pot remediar. Però jo penso que el procés català té massa d'improvisació i de pragmatisme. I caldria afegir-li un altre element, un perill, que apareguin estratègies que responguin més a la lluita per l'hegemonia entre els partits i els líders que no pas en posar en primer lloc el que podien dir els interessos unitaris de la immensa majoria dels catalans. Acabo de seguida. Penso que a vegades és perillós cremar etapes. No m'atreveixo a dir que estem intentant cremar masses etapes, però el perill és que per voler anar molt ràpid no sempre s'arriba al final. Per tant, ara hi ha un debat en el qual no vull entrar sobre tota mena de llistes diferents que em dona la impressió d'això molt improvisat en l'últim moment, poc pensat. Penso que no seria bo, en la meva opinió personal, que l'aparença que tinguin les eleccions del 27 de setembre sigui la de tres blocs. El bloc independentista, el bloc unitarista i un bloc intermig, diguem-ne, de sobiranistes indefinits. Perquè aquesta divisió en tres no ens afavoreix, penso jo. Pot haver tot això. Per tant, penso que estem en un procés molt complicat, un gran repte,
que s'ha de pensar molt després del 27 què. I malauradament un té la impressió que després del 27 al 28 hi haurà de nou bastanta improvisació i pragmatisme, i que la causa és el suficientment important per actuar molt més seriosament. No vull desautoritzar ningú, però és una opinió molt personal, evidentment susceptible de tota mena de discussions. Jo acabo aquí les meves reflexions i, si tenim un cert temps, poden fer intervencions i preguntes, amb molt de gust a respondre.